Cau la reincidència de menors internats en centres de justícia juvenil. Des de l'any 2000 que no es tenien dades sobre aquest fenomen, la reincidència en aquest temps ha caigut un 30% i el que s'ha vist també en aquest estudi és que el 70% dels joves reincideixen en el primer any després de sortir d'aquests centres. És per això, Marta Martorell, que s'insisteix en l'acompanyament d'aquests joves per evitar que tornin a delinquir. Sí, per això la llibertat vigilada es creu que és una mesura efectiva per assegurar l'èxit de la reinserció. La clau, però, està en el tractament que es fa en centres educatius com aquest on en trobo, el centre Alzina, a Palau Solità i Plegamans, on hi ha una vuitantena de joves menors d'edat que estan privats de llibertat perquè han comès un delicte greu, la majoria robatoris amb violència o intimidació. Com veieu, aquí també hi ha tanques que delimiten el perímetre, ja que es tracta d'una presó, però alhora, com la resta de centres penitenciaris de Catalunya, té una clara vocació de reinserció, sobretot perquè es tracta de menors amb situacions molt complexes i, per tant, aquí el que fan és complir una mesura, però alhora també se'ls dona l'oportunitat de fer tallers de formació per aprendre nous oficis, també estudiar la secundària i treballar les carències que puguin tenir. En definitiva, se'ls donen eines i pautes per no tornar a caure en conductes violentes i reincidir. I de tot plegat, el Departament de Justícia en fa un bon balanç. En un estudi que s'ha presentat avui diu que en els darrers 7 anys s'ha reduït un 30% el nombre de joves que tornen a delinquir. Actualment es calcula que 5 de cada 10 es reinsereixen a la societat i, per tant, poden tornar a tenir noves oportunitats. Els centres de justícia juvenil el que fan és rebre menors que han delinquit, menors que tenen una vida per davant, i el que volem és que no perdin aquesta vida i que no acabin, una vegada hagin complert la seva estada en els centres de justícia juvenil, acabin on és el destí d'aquells que tornessin a delinquir, que són les presons. A Catalunya, en total, hi ha 7 centres de justícia juvenil, un dels quals a Barcelona, Can Llupià. Fa unes setmanes van poder ser testimonis d'una sessió del programa de conductes violentes amb 4 joves menors. L'èxit depèn d'ells, però en bona part també d'un equip de professionals format per juristes, educadors, treballadors socials i també psicòlegs que treballen de costat amb els menors. Tots són menors d'edat i la majoria han comès robatoris amb violència o intimidació. Un delicte greu que al centre educatiu treballen en tallers com aquest, en què parlen sobre el control dels impulsos. Moltes vegades diuen, és que a mi em costa molt de controlar-me, Mireia, em costa molt de controlar-me. Bueno, doncs aquí aprendrem a veure com podem frenar aquests impulsos, frenar aquesta nuig que tens. Psicòlegs com la Mireia avaluen les seves característiques personals i els donen pautes per evitar la reincidència. I en això el dia a dia també és fonamental. Aquest curs de jardineria és el tercer que fan Rafa des que compleix la mesura. Pasas de estar en la calle, estar consumiendo cada día, a llegar aquí y no consumir nada, y acostumbrarte a trabajar, a hacer rutina. L'Anna, en canvi, no anava mai a l'escola i ara està a punt d'acabar tercer d'ESO. Iba fumada y no me enteraba de las clases. O la liaba para que me sacaran de clase. Y cuando vine aquí al principio me agobiaba porque decía que no sabía estudiar ni nada y poco a poco me he ido dando cuenta yo sola que sí que puedo. L'entorn social i les carències que té cada menor també són importants per evitar la reincidència. D'això se'n cuiden els treballadors socials. L'Anna, per exemple, no té bona relació amb la seva família. Nosaltres a vegades amb els pares no podem rascar més enllà, doncs on anem? Anem a pels avis. Hòstia, si els avis no d'això, anem a pels tiets. És reforçar tot l'entorn social del menor. He notado que he cambiado, ¿sabes? Que ya no estoy con las tonterías de antes, de consumir y todas estas cosas. Todos acabamos encerrados por la vida que llevábamos. Y es cuando te das cuenta de que algo has hecho mal. Aquí tenen l'oportunitat d'enfrontar-se a situacions complexes i de ser conscients que la veritable prova de foc serà el carnet.